Bona tarda, benvinguts, sóc en Llucià Ferrer. Avui, per cert, són els 30 premis. Nois i noies, vosaltres, quants de vosaltres té 30 anys? Cap, no? No, no, ja els arribarà, ja els arribarà. Un aplaudiment pels Increscendo, per favor. M'agradaria parlar una mica, veig molta gent. M'agradaria parlar amb alguns dels que heu vingut des de diferents punts de Catalunya. Quants anys dedicat a això? De més de 20 anys. Quants anys dedicats a l'ADF? Mira, ara ja una mica retirat, però sí? Fins ara, doncs, tota la vida. Un moment. No comenceu sense mi. Estic bastant mort de calor, la veritat. Què us sembla? Més que explicar-vos jo i donar-vos la benvinguda de la ciutat de Vic, jo crec que ho hauria de fer la seva alcaldessa, l'Anna R. És que la ciutat de Vic està celebrant el que és la capitalitat de la cultura catalana, que el que també tenim és molt patrimoni doncs, forestal i rural. I gràcies a vosaltres, gràcies als que vetlleu com a superherois que deia en Llucià pel nostre territori, fa que enriqueixi molt més la nostra ciutat i la nostra comarca. És un bon moment avui també per mirar una mica enrere en el temps i veurem també uns vídeos homenatge, una auca, on anem resumint tots aquests 30 anys de la feina ben feta dels que sou avui aquí, però també dels que van començar aquesta feina dels ADF. Persones que estimen el territori i persones que el protegeixen sense demanar res a canvi. Va, anem pel Premi Rossend, Muntaner i Ferrer. Premi a l'obra de prevenció d'incendis forestal tan nova com de manteniment, més ben adaptada al paisatge i al funcionament de sistemes naturals. Les candidatures són ADF Subirats i ADF Piera. Un aplaudiment pel senyor Calderer d'entrada, que ara ens desvetllarà quin és el guanyador del Premi Rossend, Muntaner i Ferrer. Excèssit Rossend, Muntaner és per ADF Subirats. Un aplaudiment per l'Excèssit. Aquest premi amb el Menci, un senyor que ens va deixar aquest estiu i no pot estar aquí perquè ens va deixar. Núria, per tu. Ara demanaria que tornés a pujar l'alcaldessa, la senyora Anna R., que ens dirà qui és el guanyador del Premi Rossend, Muntaner i Ferrer. Doncs el primer premi és per ADF Piera. L'ADF Piera, guanyador d'aquest any del Premi Rossend, Muntaner i Ferrer. M'agradaria, en nom meu i de tota l'ADF, homenatjar aquest premi al Toni César, que no pot ser aquí per raons personals, i que ell també se'l mereix igual que tots l'ADF. Moltes gràcies. Moltes gràcies. És un bon moment també per girar el cap i veure una mica tota la feina que s'ha fet. Si l'enumeréssim, no acabaríem mai, i és que 30 anys donen per molt. Seguim amb el Premi Jordi Peix Massí. Aquest premi és a les millors activitats de prevenció i organització de l'extinció i sensibilització de la societat. Candidatures a obtenir aquest premi ADF al Foix, ADF Piera, ADF al Berguedà, ADF al Bruc i ADF Taià. Abans, però, demano la presència del senyor Valentí Junyent, diputat delegat d'Espais Naturals i de Medi Ambient de la Diputació de Barcelona, que lliurarà l'accessi. The winner is Tallà. La gent de Tallà, un aplaudiment per ell, sisplau. La fotografia, una mica endavant. I demanaria la presència del senyor Dionís Guiteres, vicepresident primer, president delegat de l'Àrea de Territori i Sostenibilitat de la Diputació de Barcelona, que ell farà el lliurament del Premi Jordi Peix. Bé, doncs, el guanyador del primer premi Jordi Peix és l'ADF El Bruc. Un aplaudiment per ADF El Bruc. Guanyadors del premi d'enguany, Jordi Peix Massí. Us dono gràcies a tothom per aquest premi i també m'agradaria, doncs, la col·laboració de tothom amb aquest tipus de sensibilització. No totes les ADF són iguals. Evidentment, d'una ADF que tingui doncs, al voltant un territori més forestal que no una ADF que tingui doncs, un nucli més urbà. Però el que sí uneix i fa iguals a totes les ADF és la col·laboració entre les persones unides pel gran amor al seu territori. Ha arribat el moment del Premi Honorífic Joaquim Maria de Castellarnau. Però aquest premi ho farem una mica diferent. És a dir, jo no diré qui són els candidats, evidentment, sinó que ja hi ha un guanyador i el desvetllarem amb un vídeo
on de mica en mica s'anirà desglosant i aniran donant pistes de qui és el guanyador d'aquest premi honorífic Joaquim Maria de Castellarnau. El guanyador, Antoni Comas, del premi honorífic Joaquim Maria de Castellarnau. Que per ser d'una ADF s'ha de creure molt en el país, jo crec molt en tothom, però majorment per les persones que m'han ajudat al Coll de Cabra. Cada dia de cada dia, la Diputació de Barcelona amb tots vosaltres ha estat treballant colze a colze per preservar una cosa que és tan important, no? Que és aquest espai que ens dona a tota la ciutadania moltes coses. Ens dona esbarjo, ens dona salut, ens dona cultura, ens dona espais on practicar esport. Però tot això no podrem seguir fent-ho si no aconseguim una cosa, que és un repte molt important, que és que el món de l'àrea urbana de Catalunya, l'àrea metropolitana de Barcelona en el nostre cas, i el món rural deixin de donar-se l'esquena, que es mirin els ulls, que sàpiguen que un sense l'altre no té cap possibilitat de futur. 3, 2, 1. Moltes felicitats pels 30 anys. Perdó. Moltes felicitats pels 30 anys i per aquests 20 premis ADF. Moltes felicitats a tots i espero, desitjo veure-us l'any que ve. Enhorabona a tots.